continua activant un gran abraç del seu govern. Vinga, que ho continua jugant, molt bé! Equipo rosa! Equipo rosa! Equipo rosa! Somos els millors! Anem a guanyar! Som els millors! Anem a guanyar! Som els millors! Anem a guanyar! Big Ben! Ese es el Big Ben de Londres! Qui ha estat de Londres? Jo! No me voy a estar en un Anem a sortir ara inglès, El Big Ben és la torre del rellotge de l'edifici del Parlament de Londres. Podem estar tots un minut en equilibri a peu coix com esta gran torre? Vinga, comencem. Un minut, un peu. A la de una, a la de dos, i el peu. Si no me voy a ver en la pista, venga.